vulgueu, comencem, Sí? Doncs bé, molt bon dia i moltes gràcies per la vostra presència en aquesta compareixença de premsa. Comparec, evidentment, per explicar com ha anat la reunió amb els sindicats, per l'assumpte del que ens vam trobar la setmana passada de forma inesperada relatiu al requeriment per part de l'Estat pel que fa a la possible portada al Tribunal Constitucional del que és l'acord que tenim amb els sindicats pel retorn de les pagues extres dels treballadors de la Generalitat de Catalunya del 2013-2014. Per tant, el primer que volia dir és que des del govern som aquí per defensar els drets dels treballadors de la Generalitat, però també per defensar l'autogovern de Catalunya, que es veu greument i permanentment amenaçat per iniciatives de l'Estat com les que vam les que en aquests moments estan a sobre la taula per part del Ministeri de Política Territorial i Funció Pública. En aquest sentit, he de dir que ens preocupa que l'Estat, sigui del color que sigui, tingui el mal costum de portar al Tribunal Constitucional totes aquelles lleis que no són del seu agrat. Fins ara estàvem acostumats que les lleis majoritàriament eren per motius o de caràcter nacional i fins i tot ara ens trobem que ens porta al Constitucional o que té la intenció de portar al Constitucional decrets que en aquest cas fan referència a retorns de drets laborals que tenim acordats amb els sindicats, en aquest cas dels treballadors de la Generalitat de Catalunya. Ens sembla que aquesta és una mala praxis i per tant demanaríem en primer lloc al Ministeri que rectifiqués i a l'Estat que rectifiqués en aquest mal costum de portar al Constitucional tot allò que no li agrada. En segon lloc, dir que el govern ratifica el seu compromís inequívoc amb el que va signar amb els sindicats relatiu a l'acord del retorn de les pagues extres. Per tant, nosaltres des del govern, i he de dir que aquest ha estat un compromís també d'aquest conseller des del primer dia que va prendre possessió, que aquest era un dret laboral que s'havia de retornar de forma immediata i per tant retornar el més ràpidament possible en els subsegüents anys i per això vam arribar a aquest acord perquè en 4 anys fer efectiu aquest retorn. De fet, ja hem fet efectiu pel que fa diguéssim aquest 2019 el retorn del 10% de la paga extra del 2013 i la nostra voluntat és de retornar en el segon semestre d'aquest any el 30% restant, que és el compromís que hem adquirit amb l'acord signat. En aquest sentit, també he de dir que nosaltres ja vam avisar, i jo personalment, i ho vaig fer en seu parlamentària, dels riscos que hi havia sobre la taula fruit dels diferents condicionants que en el seu moment el ministre Montoro va posar a la llei de pressupostos i que el govern socialista no ha rectificat. En la meva reunió bilateral del 18 d'octubre a Madrid, precisament amb la ministra Batet, vaig posar-li sobre la taula l'opció que tenia de rectificar aquesta política del ministre Montoro i que era no condicionar el retorn de les pagues extres dels treballadors al compliment de dèficit i a la regla de la despesa, i aquesta demanda he de dir que no ha estat atesa, perquè la pròrroga pressupostària manté el que són aquests condicionants que en el seu moment va posar el ministre Montoro. Per tant, en aquest sentit, la ministra Batet he de dir que no ha ajudat massa en aquest sentit a que poguéssim fer efectiu aquest retorn de les pagues extres, si més no que el govern de la Generalitat ha hagut de buscar els mecanismes que finalment hem sigut capaços de trobar per tal de fer possible i fer efectiu aquest retorn de les pagues extres i per tant arribar a un acord amb els sindicats en aquest propòsit. En aquest tema he de dir que el Parlament i en concret el grup socialista del Parlament de Catalunya ens ha apretat molt amb aquest assumpte durant aquests mesos, amb interpel·lacions, mocions. Nosaltres, evidentment, ja teníem aquesta voluntat de fer efectiu aquest pagament, però en tot cas, a vegades no sabem amb qui estem parlant. Si en aquest cas el Partit Socialista en el Parlament ens apreta amb aquest objectiu i després ens trobem que el ministre o la ministra del PSOE ho atura o intenta aturar-ho per altra banda, a vegades ens preguntem exactament
quina és la voluntat exacta que té en aquest moment qui governa a l'Estat, i ens sembla un autèntic despropòsit aquest requeriment que se'ns ha instat i que podria posar en risc el que ha de ser aquest retorn de les pagues, que en aquest cas ja us he d'avanço que el Govern de Catalunya mantindrà en l'estricte compliment de l'acord que vam signar i que per tant no tenim previst moure'ns ni una coma de l'acord que vam signar amb els sindicats, com també entenc que així ho han manifestat els sindicats anteriorment en la roda de premsa. Ara bé, per no posar en risc l'acord, el que sí hem fet és atendre la demanda d'asseure'ns a negociar i per tant atendre aquest requeriment i per tant així ho farem ben properament. Hem demanat que això sigui quan abans millor, però en tot cas és evident que la situació electoral i també el que pugui esdevenir després de la contesa electoral d'aquest diumenge, les agendes en aquest cas de la ministra i també del conseller que té els assumptes bilaterals de negociació de conflictes competencials entre l'administració de la Generalitat de Catalunya i la de l'Estat. En aquest cas la ministra Batet té les dues potes perquè és ministra de Funció Pública però també de Política Territorial. En el nostre cas el conseller Alfred Bosch serà qui li tocarà entomar aquest assumpte a partir d'ara en aquesta reunió bilateral. En definitiva, des del Govern de Catalunya, agrair en aquest cas que els sindicats de seguida hagin sortit al pas del que ha estat una mala notícia i que no esperàvem en aquest sentit, perquè ens semblava que aquest era un tema que ja estava absolutament tancat, i tot el nostre suport per part del Govern de Catalunya amb el compromís que vam signar i que és el del retorn de les pagues extres dels treballadors de la Generalitat de Catalunya, però també un compromís ferm amb l'autogovern de Catalunya que no volem veure en cap cas un cop més defenestrat per part del Govern de l'Estat amenaçant en portar al Tribunal Constitucional un decret que ens sembla que era i que és un decret de justícia, un decret de retorn de drets laborals, un decret que el que fa és que els treballadors de la Generalitat de Catalunya puguin també afrontar i recuperar aquests drets laborals perduts durant els pitjors anys de la crisi. I si tenen alguna pregunta o alguna qüestió, estaré a la seva disposició. Bon dia. Només saber si podia concretar una mica si el govern té programat, perquè un segon semestre és molt llarg, saber si és el retorn del 30% que queda pendent del 2013 es farà més aviat cap a l'estiu o més aviat cap a Nadal. Això no li puc concretar ara mateix perquè és evident que això també és fruit de la pròpia negociació interna que tenim conjuntament Administració Pública i Economia, i per tant el que sí que podem garantir és que aquest pagament es farà efectiu en el segon semestre i la nostra voluntat evidentment seria poder-ho fer quan abans millor, però en tot cas permeti'm que no li pugui avançar aquesta data. En tot cas el que sí que hem fet és complir el primer termini, ens vam comprometre que en el mes de març tornaríem el 10% de la paga extra del 2013 i així ho hem fet, com també estem complint amb els increments retributius que ja s'han començat a pagar també durant els primers mesos de l'any i per tant aquest és un govern que allò que signa ho compleix. No sé si han estudiat fer-ho en un únic pagament o el fraccionaran. Això és una cosa que encara no han pactat amb els sindicats. No està, diguéssim, no forma part dels acords, la forma com es pagarà, si serà amb un sol pagament o amb diferents pagaments. En tot cas, aquesta és una decisió que ens la reservem per part del govern i també, sobretot, amb el Departament d'Economia, que és al final qui fa efectiu aquest pagament i que ho fa de la forma que també li pugui ser més còmode, això sí, complint el compromís al qual vam arribar des de Funció Pública, des de la Conselleria d'Administració Pública, amb els sindicats, pel retorn d'aquestes pagues. No hi ha cap més pregunta? Perfecte, doncs moltes gràcies.